m'han caigut les llàgrimes de riure. Però a més és la Wikipèdia de la música. Si voleu seguir i tal, actua al bar Lunàtic tots els dies de la setmana. Entre setmana actua a partir de les 11:30, a 11:45 i a cap de setmana a 3:45 de matinada, com es fa la música. Això és Metro Badal, Metro Montblanc, bar Lunàtic. Us vull presentar Regent Mendieta número 38. Jo us ho diré a qui li pugui interessar l'últim aquí. És un gran plaer per mi presentar-vos al Manel López. Si en algun moment em voleu fer alguna pregunta, també us ho agrairé. No n'estic segur de res del que us explicaré. Només puc parlar de la meva coneixença, del que a mi em va arribar. Si em dieu, oh, és que això no és veritat, oh, és que això altre és de no sé què, segurament tindreu raó vosaltres. Aviam, que em poso les ulleres, si no veig res. Per fer aquesta xerrada haurien d'estar aquí en Jaume Arnella i en Xesco Boix. En Xesco Boix ja va morir, amb el qual ell ho té més fotut. I en Jaume Arnella, pues, crec que no el coneixen i per això no viu. Que són ells els que van introduir d'alguna manera a l'espiritual negre a Catalunya. I faré un recorregut amb cançons que vull compartir amb vosaltres, per saber on les voleu cantar. Això, pels meus records. I no m'hi vull documentar. En Joan em va dir, passa, mira't aquestes pàgines on hi ha documentació. No m'hi vull documentar perquè precisament no em volia enganyar a mi mateix ni a vosaltres. Només us explicaré el que jo vaig viure cap allà als anys 70. Sé que el gospel, que és el que feu vosaltres, és l'espiritual negre urbà. Començarem a explicar-vos que jo a casa meva, mon pare és cantant, perquè encara no ha mort, té 90 anys però encara canta, canta molt bé, d'un grup de boleros i tal, que es deia el Trio Guadalajara. I tenien discs, sí, d'aquests de 75, 33, 45 i 16 revolucions per aquí. N'hi havia un que m'agradava molt a mi, una noia que es deia, o que es diu, Núria Feliu. I aquest va ser el meu primer contacte, sense jo saber-ho, per l'espiritual meu. I una cançó que feia una cosa així. Si la sabeu, Josué va conquerir Jericó, Jericó, Jericó. Josué va conquerir Jericó, les muralles es van escombrar. Som-hi. Josué va conquerir Jericó, Jericó, Jericó. Josué va conquerir Jericó, les muralles es van escombrar. Tots exalten que ho feren en Gedeó, tots admiren que ho feren en Saúl, però que fou tan poc com Josué al combat de Jericó. Aquell matí, pa-pa-pa-pa-pa, Josué va conquerir Jericó, Jericó, Jericó. Jericó, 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 Josué va conquerir Jericó, les muralles es van escondre, les muralles es van escondre a Jericó, oh Jericó. Negres, llavors, deien Kumbaya. Kumbaya, Domènec, Kumbaya. Kumbaya, Domènec, Kumbaya. Kumbaya. Thank you.
Some battles in the dark.
Cena, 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 a dure, shaya li, oshava. Alta, alta, alti, shavena, vidi, shavena, yeah.
Confessar que de gran, ja de molt gran, quan vaig entendre-la, després d'haver-la cantat mil vegades, quan la vaig arribar a entendre, us he de confessar, i no fa vergonya ni cosa d'aquesta, vaig plorar. Un tema de Peter, Paul and Mary, i em fa l'efecte que la va traduir, no sé si al Soler Vigo o al Xesco Boix. Van fer un drac màgic que vivia al fons del mar, però sol s'adormia molt i sortia a jugar. Hi havia un nen petit que se l'estimava molt. Es trobaven a la platja, tots jugant de sol a sol. Tots dos van preparar un viatge mullat. Podien anar a veure molt tot travessant el mar. S'ho arreglava molt bé, enfilant-se a la cua d'en Pa, vigilava un vent. No plegués i princes, si tirava
mirava el seu pas. I quan Pafos va fer un crit, els pirates van callar. Yeah.
perdició i el sol.